Bon dia, benvinguts. Bon dia a tots i a totes. Anem a fer aquest ple amb caràcter extraordinari i urgent que abans d'entrar en el seu debat i en el seu ordre del dia hauríem de pronunciar-nos, com diu el primer punt d'ordre del dia, sobre la seva urgència i, senyor secretari, si vol llegir el punt. El primer punt de l'ordre del dia és el pronunciament del ple sobre la urgència de la convocatòria i, si escau, ratificar-la. Atès que en la Junta de Portaveus s'ha dit que no hi havia cap opinió contrària a que es fes que s'hagi fet de forma urgent aquesta convocatòria, donaríem per assentiment la validació de la urgència d'aquesta convocatòria, si no dieu el contrari. No? Doncs ratifiquem la urgència de la convocatòria i, per tant, la donem per bona. Seguim, senyor secretari. Punt segon, moció dels grups municipals, de CDC, Esquerra Republicana de Catalunya, CUP, Democràcia Municipal i del regidor Miquel Davins Pey per aturar la suspensió de l'autonomia de Catalunya. Pel que fa a aquesta moció, la defensarien els representants dels 4 grups i el regidor Miquel Davins renuncia al seu dret a intervenir, per tant, anem a fer-ho per ordre de la signatura. En primer lloc, i en representació del grup municipal de Convergència Democràtica de Catalunya, té la paraula la senyora Àuria Caus. Gràcies, president. Tothom. Malauradament, ens trobem fent un ple extraordinari per haver de defensar les institucions catalanes i el país de l'agressió que suposa l'aplicació de l'article 155. La suspensió de l'autonomia de Catalunya és una barbaritat, de conseqüències il·limitades. En definitiva, una porta oberta a sotmetre els catalans. La no voluntat de diàleg i la manera d'enfocar un conflicte polític per part de l'estat espanyol ha anat desencadenant desafortunades actuacions. Una brutal violència policial durant tot l'1 d'octubre. Detencions, querelles i processos judicials contra el govern, la mesa del Parlament i contra més de 700 alcaldes i alcaldesses. Vulneració també de drets i de llibertats. Censura de pàgines web i de mitjans de comunicació. 2 persones, Jordi Sánchez Picanyol i Jordi Cuixart Navarro, no ho oblidem, empresonades. Un desplegament de forces policials que encara avui es manté a Catalunya. La intervenció i congelació dels comptes de la Generalitat. I tot això culmina ara amb l'aplicació de l'article 155, significant tot plegat un greu embat a la democràcia, als drets i a les llibertats de catalans i catalanes. Creiem fermament que aquest no és el camí de la democràcia, de cap de les maneres, ni és el camí del respecte cap als drets, les llibertats, les voluntats, ni cap al sentir de tot un poble. Aquest Ajuntament avui, com ja hem fet d'altres vegades, es torna a situar al costat dels ciutadans i institucions del nostre país. Per tots aquests motius, condemnem fermament la violació de drets fonamentals a Catalunya i instem el govern espanyol i els partits que li donen suport a aturar la suspensió de l'autonomia de Catalunya. Entrant a les esmenes, pel que fa a l'esmena entrada pel grup municipal de la CUP, la qual també signem, evidentment hi votarem a favor, perquè implica estar al costat d'entitats i institucions fent front sempre de manera cívica i de manera pacífica a l'aplicació de l'article 155. Pel que fa a l'esmena de substitució presentada pel grup municipal del PSC, agrair que vulguin apostar pel diàleg. El govern de la Generalitat ja fa molt temps que està reclamant aquest diàleg polític. Agrair que ara expressin el seu rebuig a l'aplicació de l'article 155, però hi votarem en contra. Perquè considerem que nedar entre 2 aigües s'aguanta un cert temps, però al final s'acaba perdent la credibilitat. Ara el 155 els fa prendre part. Els posicionaments que PSC ha anat tenint respecte al conflicte polític entre Catalunya i Espanya li han fet guanyar una evident crisi interna i ha aconseguit que es llegeixi clarament l'aval del PSC a l'entesa PSOE, Ciutadans, PP, a minvar drets, llibertats
i estructura de país, institucions, escola, mitjans de comunicació, Mossos, tots ens en veiem afectats. Ens ho volen prendre tot i socialistes n'estan sent còmplices. Ara no són moments de sí però no o no però sí. I això seria tot. Gràcies. Gràcies. A continuació té la paraula el senyor Marc Eloi Guàrdia en representació del grup municipal d'Esquerra Republicana. Gràcies, president. Regidores, regidors, públic, nombrós que avui ens acompanyeu, bon dia. No m'estendré en la presentació de la moció perquè em sembla que és clara i ja l'ha explicat la portaveu del grup municipal de Convergència Democràtica. Evidentment, el nostre grup municipal hi donarà suport. Pel que fa a la moció de substitució presentada pel grup socialista, és evident que no hi podem donar cap suport. No podem donar suport a instar el govern de la Generalitat a retornar al marc estatutari, perquè la reforma de l'Estatut ja la van fer el 2005 i PSOE, PP i el Tribunal Constitucional es van encarregar de carregar-se-la. El document que havia aprovat el Parlament per una amplíssima majoria i el poble amb referèndum. No podem donar suport a la convocatòria d'unes eleccions autonòmiques, perquè seria una estafa al 1.957.348 persones, ciutadans i ciutadanes de Catalunya, que el 27 de setembre de 2015 van donar una majoria de 72 diputats al Parlament perquè portessin el país a la independència. No podem estar a favor a no declarar la independència perquè seria un frau als 2.286.217 persones que es van creure el mandat democràtic de l'1 d'octubre i van anar a votar al referèndum. I majoritàriament, per un 90%, ho van fer afirmativament a donar a favor que Catalunya esdevingués un estat en forma de república. Senyors del PSC, el mandat democràtic ja el tenim. És el del 27 de setembre i el de l'1 d'octubre, i no hem arribat aquí amb tants esforços i repressió acumulats per convocar-nos a unes eleccions autonòmiques. No podem donar suport a una reforma de la Constitució espanyola perquè no hi ha cap majoria, ni social ni parlamentària a Catalunya, que la demani. Però també perquè nosaltres no exigirem una reforma que Espanya no vol i perquè en cas que es dugués a terme, tant vostès com el PP i Ciutadans ja han manifestat de forma alta i clara que no admetrien el dret d'autodeterminació. Mirin, vostès van tenir la clau per reformar-la i mai la van aprofitar. Aquest tren per a nosaltres ja ha passat. Sincerament, quedin-se vostès la reforma de la Constitució. I finalment tampoc podem donar suport a una esmena de substitució on ens demana rebutjar l'aplicació de l'article 155 de la Constitució, amb el qual sí que estem d'acord, és evident, però un article que ha estat aplicat pel PP amb el suport incondicional del PSOE, que va ser anunciat dissabte per Rajoy, però que en canvi en l'esmena de substitució no es recorden que la suspensió de l'autonomia es fa justament amb aquest acord i aval del PSOE que té el suport inequívoc del PSC. Senyors del PSC, no dubtem que estiguin en contra de l'aplicació de l'article 155, no ho dubtem, però vostès formen part d'un grup al Congrés i al Senat que no només divendres donarà suport a la suspensió de l'autonomia, sinó que l'han pactat. El PSOE ha pactat amb el PP el cessament del president de Puigdemont, escollit democràticament pel Parlament i de tot el seu govern, el nostre govern. Es pot donar el cas que el senyor Montilla, expresident de la Generalitat i ara senador per designació al Parlament, no pas pels vots de la ciutadania, voti a favor de cessar l'actual president de la Generalitat. El PSOE ha donat carta blanca a Rajoy perquè intervingui el Parlament i les finances de la Generalitat, pel control dels Mossos d'Esquadra i els mitjans de comunicació públics, i ha amenaçat el nostre model educatiu. Per cert, avui estem tots convocats novament a les 6 de la tarda a la plaça Major en defensa del nostre model educatiu. I encara dilluns, el seu primer secretari, Miquel Iceta, va deixar clar que cap dels membres de l'executiva del PSC s'havia manifestat en contra de trencar amb el PSOE. No exigeixin al president,
com fan en la seva esmena, que deixi de fer allò que tant ell com la majoria de diputats es van comprometre a fer el 15 de setembre i l'1 d'octubre, perquè estarien traint la ciutadania del nostre país. Si realment volen que no s'apliqui l'article 155 de la Constitució, no ho demanin a Puigdemont, manifestin-se a Ferraz i demanin-los que aturin aquesta barbària. Per tots aquests motius, nosaltres donarem suport a la moció tal i com l'hem presentada, perquè hem demanat fins a 18 vegades un referèndum pactat i mai se'ns ha escoltat, perquè hem estès sistemàticament la mà al diàleg i la resposta ha estat sempre al cop de porta, la repressió policial, l'embat polític, la persecució judicial i la detenció i l'empresonament de persones innocents. Un record i tota la solidaritat avui a Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, que han passat la seva 8a nit a la presó. Us volem a casa, Jordis. L'encaix amb Catalunya és impossible, perquè amb la violència exercida els últims dies Espanya ens ha perdut per sempre. Mirin, aquest no és un caprici ni del president ni del Parlament. Deixin de demanar responsabilitats a Puigdemont i a la majoria de la cambra parlamentària. Entenguin d'una vegada que aquesta és la voluntat de milions de persones, expressada al carrer i a les urnes. Ahir recordàvem els 40 anys del retorn del president Tarradellas i la restauració de la Generalitat, aquella recuperació de les llibertats i la democràcia que tant ens va costar aconseguir, demà ens la volen tornar a usurpar com va fer Franco. La independència ja no és només una voluntat, és una necessitat. Cal proclamar la república per donar compliment al mandat democràtic de la majoria dels ciutadans de Catalunya, perquè ens ho mereixem, però també en legítima defensa, perquè l'Estat ha dit alt i clar que ens vol esclafar. I ho farem amb la força de la gent al costat, perquè aquest moviment va començar per la voluntat popular i acabarà amb la ciutadania al costat de les institucions, en defensa de la democràcia, la llibertat i la república. És per tot això que demano el vot favorable. Gràcies. A continuació de la paraula el president del grup municipal de la CUP, senyor Jordi Garcés Casas. Gràcies. Molt bon dia a totes i a tots. Bé, en primer lloc, i tampoc m'allargaré molt perquè moltes coses ja estan sobre la taula, ja s'han dit i s'han repetit, però en primer lloc sí que el que voldria dir és l'esmena que vam fer al grup municipal de la CUP i que va ser acceptada de bon grat tant pels grups del govern com pels que estan a l'oposició però que donen suport a aquesta moció. La voldria llegir també perquè el públic assistent en sigui conscient. Bàsicament és una moció, és un nou punt que s'afegeix a la moció i que diu textualment: emplacem la ciutadania a treballar per donar una resposta col·lectiva, social i política i a organitzar-se al costat de les institucions i entitats del país per fer front de manera pacífica i cívica a l'aplicació de l'article 155. Bàsicament el que des de la CUP vam veure i vam valorar per presentar, afegir aquest punt a la moció, és que entenem que el poble és el motor i és qui amb la seva perseverança des del dia d'octubre, però també des de molts anys abans, ens ha portat fins on estem. A 2 dies de l'aplicació definitiva del cop d'estat, des de la CUP creiem necessari afegir aquest punt perquè ara més que mai caldrà la mobilització al carrer per afrontar l'embat que per l'estat espanyol hauria de ser el definitiu. Com ja he dit, no m'allargaré i moltes coses ja s'han dit i ho acaba de dir ara mateix el Marc Eloi, que tenim una doble legitimitat de majoria absoluta, la que ens va donar el mandat democràtic del 27 de setembre, però també la que ens va donar posteriorment i no fa gaires setmanes el referèndum de l'1 d'octubre. Per tant, creiem que ara mateix l'única sortida possible és aixecar la suspensió de la declaració d'independència i, en definitiva, posar en marxa el que diu l'acord primer de la moció, que no és res més que aplicar la llei del referèndum d'autodeterminació i la llei de transitorietat jurídica. Des de la CUP entenem que qualsevol altra sortida que no sigui aquesta significaria enterrar el projecte independentista i amb ell la voluntat de la majoria de la població que viu al nostre país. Com ja he dit, estem a les portes del cop d'estat, un cop d'estat perpetrat des del PP, però amb la complicitat del PSC-PSOE i esperonat també pels feixistes de Ciudadanos.
Abans de donar resposta a l'esmena que ha presentat el grup municipal del PSC, ens agradaria que ells la defensessin, que parlessin d'aquest esperat diàleg. Sí que els avancem ja, senyors i senyora del PSC, que ara mateix des de la CUP no veiem diàleg possible. El PP ja ha deixat clar que no hi ha marxa enrere en l'aplicació de l'article 155. Han deixat clar que per molt que es convoquessin eleccions o passés el que passés en aquest país, ells aplicarien el 155. No hi ha marxa enrere possible, i això ho han dit al Partit Popular. Per tant, o declarem la independència i afrontem aquest conflicte de tu a tu, de república a estat, o serem destruïts com a poble. Declaració d'independència i a partir d'aquí que comenci la mediació. I no hi ha cap més sortida, repeteixo. Unes suposades eleccions després de l'1 d'octubre no tenen cap mena de sentit. Va ser el referèndum qui va donar la legitimitat a aquest poble per tirar endavant el mandat que va sorgir de les eleccions del 27S. I no sé si em sortiran, però ja m'avanço el que puguin dir els possibles els regidors de Ciudadanos o des del PSC, de que es pugui parlar de trencament de la societat catalana, quan aquí l'únic intent de trencament i divisió de la societat catalana va ser a partir de la violència perpetrada el 1 d'octubre. Abans d'això no es palpava la tensió al carrer, no hi havia incidents entre independentistes i no independentistes. I no ens enganyem, ho veiem en aquest ple mateix. Ho veiem en aquest ple mateix quan Ciudadanos treia pit presentant mocions espanyolistes. I després d'una discussió política en aquest ple, sortíem d'aquí com si no passés res. No hi havia un conflicte al carrer. L'únic conflicte que hi ha hagut al carrer, l'única violència és la que ha exercit l'estat espanyol cap al nostre poble a partir de l'1 d'octubre. Amb la violència policial, amb els milers de policies que van portar de l'estat, que han repartit i han cridat a por ellos. Han cridat a por ellos als nostres carrers i l'únic que volien és destruir-nos com a poble. Aquesta és l'única violència que ha patit el nostre poble. Aquesta violència, i evidentment en moltes altres formes, com és l'ofec econòmic que estem veient, cap al teixit associatiu, amb els 10 milions intervinguts cap a les entitats socials, doncs això és la violència de l'Estat. La violència de l'Estat també són les detencions dels Jordis. Aquesta és l'única violència que ha patit el nostre poble. No ens enganyem, no ens enganyem. No hi ha trencament a la societat catalana i l'única cosa que provocarà el trencament de la societat catalana és els passos que ha fet l'estat espanyol per destruir-nos com a poble. I a partir d'aquí, com he dit, doncs esperarem que el PSC defensi la seva esmena i a partir de llavors rebatrem els seus arguments. Moltes gràcies. Gràcies. Abans de donar la paraula al Ton Sierra en representació del grup de Democràcia Municipal, a efectes dels regidors, una petita esmena in voce que quan es va presentar l'esmena dels grups municipals de CUP, Convergència Democràtica de Catalunya, Esquerra Republicana de Catalunya i Democràcia Municipal i del regidor Miquel Davins Pey, es va afegir un nou punt entre els punts 4 i 5, i és entre els punts 3 i 4. Si ho volen rectificar, aquesta seria l'esmena in voce per fer la votació correctament, perquè els punts on s'afegeix aquest punt que ha llegit el president del grup municipal de la CUP són entre el 3 i el 4 i no entre el 4 i el 5. Per tant, que quedi reflexada aquesta modificació in voce de l'esmena que han presentat els 4 grups signants de la proposició. A continuació té la paraula el president i portaveu del grup municipal de Democràcia Municipal, Ton Sierra Grande. Senyor president, regidores, regidors, públic que segueix el ple, bon dia. Des del meu grup, Democràcia Municipal, volem manifestar primer de tot la consternació per l'agressivitat i l'urgència desmesurada tant en els procediments com en les accions dutes a terme pel govern de l'Estat, així com l'actitud despòtica que ha desplegat en les seves indicacions la prefectura d'aquest estat. Condemnem l'agressió una vegada més cap a les llibertats col·lectives i individuals que formen part indissociable de la realitat del nostre poble. Perquè no ens enganyem, l'amenaça ja és en si una agressió. Una violenta mostra del procés de deshumanització en el que el govern de l'Estat ha embolcallat les seves accions. Parlen de recuperar l'autonomia, de posar seny, de restablir l'ordre, com si Catalunya fos un objecte espatllat o un vagó de tren fora de la via. Catalunya és un poble que ja va votar
i la paraula d'aquest poble es va pronunciar la veu de més de 2 milions de persones. I volem posar de relleu, perquè encara no s'hagi adonat, que precisament amb l'aplicació de l'ara ja més que conegut article 155, el que es pretén és negar l'innegable, la nostra realitat nacional. La del govern de l'Estat, pel que sembla, és únicament la que resta escrita en la Constitució de 1978 i en l'herència monàrquica que ens ha tingut atrapats en un bucle infinit de reis, reines i princeses posades en aquest país pel mateix terror que va eliminar amb foc i acarnissament l'últim bri de romanticisme a Europa. Però per què tornem a viure amenaces on podríem haver trobat una solució? Segons Rousseau, el poder que prové de l'amor dels pobles és sens dubte el més gran, però és precari i condicional i mai es contentaran amb ell els prínceps. Els millors reis poden ser dolents si els plau, sense deixar de ser els amos. El seu interès personal requereix, en primer lloc, que el poble sigui feble, miserable i que no se li pugui resistir. Així doncs, ens volen sotmesos i humiliats, però ens trobaran tossudament alçats com ahir, com avui, com demà, com sempre, en defensa de les nostres llibertats i les nostres institucions. Moltes gràcies. Gràcies. A continuació té la paraula per defensar la seva esmena i també pel torn d'intervencions, l'esmena de substitució, el president i portaveu del grup municipal del PSC, senyor Felip González Martín. Gràcies, senyor alcalde, companys regidores i regidors, públic assistent, i com sempre sabeu que faig també els que ens puguin seguir per la web municipal. És una cita, començo amb una cita. Ni la Generalitat ni el poble de Catalunya estan en condicions de fer viable la independència. No ho diem els socialistes de Catalunya, ho diu l'exconseller Andreu Mas-Colell, i no ho va dir fa molt de temps, ho va dir ahir a RAC1. I també va definir la DUI com un acte simbòlic que frustrarà molta gent. Ferran Rodés, potser no el coneixen, és el president del diari Ara, i també va dir textualment, poc després, molt poc després de l'1 d'octubre, i al seu propi diari, comença la cita, l'independentisme arrossega un error des del setembre del 2015. Creu que té una majoria social en vots quan la té només al Parlament. El referèndum és insuficient per ser homologat a nivell internacional. Fer ara la DUI o canviar el marc legal li restaria al president l'autoritat moral davant d'Europa. Dues cites des de l'independentisme, però que venen a dir el mateix que diem nosaltres des de fa anys, els socialistes, i que volem que serveixin per argumentar la nostra esmena. No hi haurà masses més arguments, ho dic per la rèplica que pugui fer el company Garcés. Un ple avui que arriba certament després de fa menys d'una setmana ja debatíssim en aquesta mateixa sala el que avui debatem. I per tant no és intenció nostra insistir en arguments i en divergències que estan molt lluny de poder convergir. Mirin bé la nostra esmena. Punt primer. Expressem el nostre rebuig a l'aplicació de l'article 155 de la Constitució i a les mesures que se'n derivin. Això és el que votarà el PSC de Manresa. I prego als periodistes que tinguin en consideració poder afegir el PSC en els seus titulars pel nostre rebuig, malgrat que no votarem la seva proposició. Però com que nosaltres, i no només nosaltres, ja hem vist les dues cites que els he dit al principi, també pensem altres coses, havíem decidit que la millor manera d'exposar-les era escriure-les. I com que la situació és extraordinària, com la sessió d'aquest ple, volem que quedi clar que pensem que una declaració unilateral d'independència demà o demà passat també ens pot dur al desastre. Insisteixo, no argumentarem gaire més, que això ja ho fan millor, ens ho van dir també fa uns dies, els nostres companys diputats i diputades. Ni 155 ni DUI, encara que aquesta posició plasmada en la nostra esmena ens faci quedar en minoria una altra vegada. I per això insistim en el que insistim, en el rebuig a les mesures policials, senyora Caus, ho vam fer, el mateix dia 1 d'octubre, a les judicials, en contra de la presó incondicional injustificada per a Sánchez i Cuixart, també ho vam fer en aquest ple dijous.
I ja els ho avanço, segurament, si finalment tot porta al 155, ho continuarem fent. Però també continuarem fent el rebuig als salts en el buit que situen les nostres institucions a fora de la llei i que no ens conduiran a res de bo. I ens manifestarem, novament, a favor del diàleg, però no del diàleg de sords actual entre els governs d'Espanya i de Catalunya, sinó d'un diàleg que, com diu el nostre text, congeli totes les condicions prèvies i serveixi per asseure's a parlar sense apriorismes per part de ningú. El problema de Catalunya és polític i té la seva causa en la manca de bona política per part de tots. Però si algun dia tindrà una solució, la solució en la que ens trobem serà una solució basada en la política, no ho dubtin, no n'hi ha una altra. En el diàleg, en la negociació i en l'acord que intenti refer la convivència. I un últim apunt. Ja ens va passar en el ple de dijous, aquests dies ens ha passat a les xarxes, en els mitjans de comunicació i en altres administracions, ajuntaments i consells comarcals. Ens ha passat novament avui també les intervencions del ple, tot i que agraeixo que hagin sigut unes intervencions menys abraonades de les que vam tenir dijous, tots plegats. Sembla que el PSC, que no governa ni a la Moncloa ni a la plaça de Sant Jaume, ni és fiscal, ni és jutge, ni té un sol titular del Tribunal Constitucional, sembla que el PSC és l'actual enemic a batre. Són els danys col·laterals que hem de suportar els que defensem el que defensem, el diàleg per sempre. Ho assumim, no és victimisme, senyor Garcés, no és victimisme. És constatació de la realitat. I sí, per culpa del procés, sí, hem perdut companys i companyes, la senyora Caus parlava de crisi interna, companys i companyes que estaven al PSC i que ara no hi són. Han estat pèrdues doloroses, baixes que sempre hem respectat i que fins i tot hem comprès perquè la pressió és alta. I no ens cal anar a manifestar-nos davant de Ferraz, senyor Eloi. El nostre primer secretari ja està fent tot el que pot i més per evitar l'inevitable. En tots els fronts, també en el del PSOE, també en el del PSOE. Molts li reconeixen, aquí està clar que no li reconeixem. Però saben què passa, senyores i senyors regidors? Que sí, que és veritat que nosaltres hem tingut baixes i crisi interna. També algunes altres, miri, 2 en pocs dies a Manresa. També és una bona notícia que no m'importa compartir amb vostès. I passa que en tot aquest embat tots hem tingut baixes. Res ja no és com era fa poc temps, ni probablement ho serà mai més. Un president de la Generalitat, que ho era un dissabte, el dilluns següent era algú que independentistes que signen aquesta moció van considerar que havia de passar a la paperera de la història. I això li va passar a Convergència. I Esquerra Republicana també li va passar amb altres dirigents i personatges, com el jutge Santi Vidal, que de passar de ser l'heroi redactor de la futura Constitució catalana va passar a dimitir en un no-res. I mirin, en el tema de dimissions, fins i tot a Manresa, o no ens en recordem que un cap de llista d'Esquerra va dimitir 35 dies després d'obtenir 7.000 vots en les eleccions municipals. No va ser pel procés, no sé per què va ser, això només ho deuen saber vostès. I sí, també a la CUP li ha passat, O tampoc ens en recordem de les conseqüències que per a la seva organització va tenir aquella votació que va acabar en empat a 1.515 i que poc després va acabar amb la dimissió del president del grup parlamentari de la CUP, el senyor Antoni Baños. Tots hem perdut plomes. Senyors i senyores regidors, tots, al PSC moltes, però aquí estem i ja els ho asseguro que aquí seguirem. Per molt que ens ataquin i que ens diguin el que ens diuen habitualment. Perquè, com bé deia fa pocs dies un vell dirigent socialista, el PSC avui
mal que els pesi a tots, avui esdevé l'adversari a batre pels uns i pels altres. El PSC és l'últim pont que queda i per això el volen destruir. I per molt que ho vulguin alguns, sàpiguen que no ens trencaran. Moltes gràcies. Per tancar aquesta ronda d'intervencions, gràcies senyor Felip, per tancar aquesta ronda té la paraula el president i portaveu del grup municipal de Ciutadans, el senyor Andrés Rojo Hernández. Gràcies, senyor president, regidora, regidor, públic asistent, bon dia a tothom. Nuestro grupo municipal piensa que hay que aplicar la Constitución para cambiar el gobierno en Cataluña, restituir la democracia y el estatut y devolver la voz a los catalanes. Unas elecciones en las que se vote en libertad e igualdad de condiciones y donde se elija un gobierno que piense en todos los catalanes. La aplicación de la Carta Magna defiende a todos los ciudadanos frente a un gobierno en rebeldía que una vez más pretende saltarse las leyes y por eso nosotros apostamos por las elecciones. La Constitución prevé un único supuesto de control extraordinario del Gobierno sobre las comunidades autónomas para asegurar el cumplimiento de las obligaciones que impongan las leyes o evitar que su actuación atente gravemente contra los intereses generales de España. Lo cierto es que este artículo es extremadamente genérico, por lo que no se concreta exactamente las medidas que el Gobierno puede adoptar. No obstante, en todo caso, las medidas presentadas por el presidente del Gobierno de la Nación han sido consensuadas por las tres formaciones constitucionalistas y al mismo tiempo han sido consensuadas por expertos y juristas y por tanto, como bien es conocido, nuestro partido respeta y apoya la decisión tomada por el Gobierno. Nos gustaría recordar la vulneración de los derechos de los parlamentarios en los plenos que se llevaron a cabo para aprobar la ley de referéndum y la ley de transitoriedad. Lo que se tendría que hacer el Gobierno es volver a la senda de la legalidad y así evitar la aplicación del 155. Aún estamos a tiempo de poder evitarlo. En este momento está en las manos del señor presidente Puigdemont. Queremos recalcar que las medidas adoptadas para la aplicación del 155 en ningún caso suspende la autonomía. Creemos en la apertura al diálogo y si esta se tiene que hacer de una forma sincera y sin líneas rojas. Queríamos recordar también que tampoco tiene el soporte de todos los catalanes. Habrá elecciones y podremos ver cuál es el soporte real. Respecto a la enmienda presentada por el PSC, no podemos votar a favor porque no entendemos por qué expresan su rechazo a la aplicación del artículo 155 cuando han sido uno de los partidos que ha dado soporte y además con los que han sido consensuados las acciones tomadas por el Gobierno. No lo entendemos. Hay que ser coherentes con los actos y esa es la realidad. Nada más. Gràcies. Gràcies. Anem a fer la segona ronda. En principi, per part del grup municipal d'Esquerra, té la paraula el senyor Marc Eloi Guàrdia. Sí, gràcies de nou. Intentaré respondre a algunes de les afirmacions que s'han fet. Va passar el ple passat. El PSC venia aquí amb una mena d'aire de victimisme. No, senyors del PSC, vostès no són l'enemic a batre. Simplement no entenem que un partit que va lluitar tant per la recuperació de les llibertats i les democràcies d'aquest país ara estigui fent el joc a un partit que està actuant com a l'època franquista. Simplement és això. Som conscients que som davant d'un xoc de legitimitats, però les llibertats i els drets socials sempre s'han assolit contravenint les lleis establertes. I no per això no han estat legítimes. Tenim legitimitat per fer-ho. Tenim la legitimitat de 1.972.000 ciutadans que van donar suport
a les eleccions del 15 de setembre per fer justament això que estem fent. I la resposta afirmativa de 2.044.000 ciutadans que van votar sí a constituir Catalunya com un estat independent en forma de república el passat 1 d'octubre. 2 milions de ciutadans que són molt més que el 1.600.000 ciutadans que van votar les forces espanyolistes o constitucionalistes o unionistes o diguin-se com vulguin de Ciutadans, PP i PSC. Però és que fins i tot si afegíssim Catalunya sí que es pot, que reiteradament han dit que no volen que s'assumin en el bloc unionista, malgrat tot, sumant aquests votants estaríem parlant d'1.900.000. Per tant, tenim la legitimitat per fer-ho perquè sumem molts més que els que sumen el bloc constitucionalista. Cal una solució política, evidentment que cal una solució política, però és que nosaltres, que som un partit independentista, des de l'any 31, vam donar suport a un estatut per fer una reforma federal perquè vostès ens ho van demanar. El 2005, perquè ens vam creure les paraules del seu president del govern espanyol dient que aprovaria la reforma de l'Estatut que aprovés el Parlament de Catalunya. Una reforma que va ser aprovada per una amplíssima majoria de la cambra, una amplíssima majoria. I aquesta reforma de l'Estatut va ser tombada pel PSOE primer, pel PP després, recorregut al Tribunal Constitucional, recollint firmes contra l'odi contra Catalunya pel PP a tot l'estat espanyol i finalment tombada pel Constitucional. Des del 2010 són milions i milions les persones que han sortit al carrer, a les manifestacions del 12, del 13, del 14, del 15, del 16 i del 17. I quina ha estat la proposta política que ens han posat sobre la taula? Cap. No han estès mai la mà al diàleg. Vostès demanen eleccions. Per què demanen eleccions? Les eleccions ja han estat i el mandat va ser clar i és legítim. Vostès volen eleccions perquè no estan d'acord amb l'actual majoria parlamentària. Quina garantia tenim que si tornem a fer eleccions acceptaran la majoria que surti al Parlament? Cap, perquè no han complert cap de les promeses que han posat sobre la taula i ja n'estem farts. Nosaltres hem decidit tirar endavant amb un programa electoral clar i concís que va rebre una majoria dels vots. Tenia la majoria de la cambra. Vam fer allò que havíem dit que faríem, que és un referèndum perquè la gent es pogués expressar, perquè ha estat impossible pactar un referèndum legal i acordat amb l'estat espanyol. I el referèndum va donar un altre mandat democràtic clar i l'estem duent a terme. Cal tenir en compte, i també no cal obviar, per tant, altres coses que ha deixat clares el PP. L'aplicació del 155 no s'aturarà ni amb la convocatòria d'unes eleccions. Per què, doncs, convocar unes eleccions si l'article 155 s'aplicarà i, per tant, seguirà suspenent l'autonomia? Però també han dit que l'article 155, a més de totes les mesures que han anunciat, pretén limitar el dret de manifestació, com ja han avançat també els portaveus del Partit Popular. I no només això, què faran un cop hagin convocat unes eleccions amb un president que no sé qui serà, però en tot cas no serà aprovat, designat pel poble? Suspendre els partits independentistes perquè no puguin concórrer aquestes eleccions? Home, segurament d'aquesta manera sí que guanyaran les eleccions. I això ho hem vist, ho vam veure al País Basc. Vam veure com il·legalitzaven un partit polític que juntament amb el PNB podia donar una majoria independentista al Parlament d'Euskadi. I ho van fer il·legalitzant aquest partit polític. Per tant, no hi ha cap garantia que nosaltres d'aquí uns dies estiguem il·legalitzats i els nostres partits també. Vostès s'han allitat amb la bèstia. El PSOE s'ha allitat amb la bèstia i allitar-se amb una bèstia hi ha el perill que se'ls mengi. No estan d'acord amb les mesures adoptades, ho han manifestat i entenem que és així, però qui juga amb foc es crema i en aquest cas els senyors del PSOE s'han cremat. Nosaltres, com deia en la meva primera intervenció, tenim clar el que hem de fer i, per tant, seguirem endavant donant ple suport al Parlament i al President de la Generalitat.
Gràcies. Té la paraula el senyor Jordi Garcés Casas, en representació del grup municipal de la CUP. Gràcies. Felip, no sou l'enemic a batre. No sou l'enemic a batre. Si us interpel·lem diverses vegades i des de fa molt de temps és precisament perquè creiem que encara sou a temps de rectificar. Sou a temps de rectificar i perquè sabem que un cop es materialitzi la independència i s'obri un procés constituent, el PSC hi tindrà moltes coses a dir, perquè aquest país el construirem entre totes i tots. Us interpel·lem a vosaltres, no interpel·lem a uns altres que és com donar-se cops contra les parets, uns altres que han demostrat que són feixistes. Si us interpel·lem a vosaltres és perquè creiem que encara us podeu sumar al bloc democràtic. I ho podeu fer i encara hi sou a temps. I aquest país compta amb vosaltres per construir el futur d'aquest país. I res més, l'únic que em sap greu de la vostra intervenció, una de les coses que em sap greu és que encara a hores d'ara parleu d'unilateralitat i menyspreu d'aquesta manera els més de 2 milions de votants que van votar pel referèndum. Per mi això és una falta de respecte molt gran cap a aquestes persones. No hi ha una unilateralitat, hi ha un referèndum que es va celebrar. El referèndum era per decidir si volíem formar part de l'estat espanyol o ens volíem emancipar de l'estat espanyol. I això és així, i no hi ha volta de full. I em sap greu també perquè aquesta moció que heu presentat aquí al PSC i em sap greu la lectura que se'n pugui fer a posteriori. I repeteixo, em sap greu per un motiu, no? Perquè ahir veiem el PSC d'Argentona que deia públicament, després que es presentés aquesta moció també al seu poble i ells presentessin la seva esmena, deien públicament: la CUP, Esquerra Republicana de Catalunya i Tots per Argentona voten a favor del 155 i en contra del diàleg amb la moció alternativa presentada pel PSC d'Argentona al ple d'ahir. A mi em sap greu que després de dir que d'aquesta opció que jo penso que és victimista, la posició que esteu adoptant a certes vegades, hi puguin haver PSCs que públicament diguin aquestes coses, no? I llegiré també la resposta que va donar l'alcalde copaire de la CUP i amb això acabo. Guerra és pau, la víctima és culpable i els independentistes a favor del 155. No hi ha vergonya. Gràcies. Gràcies, atès que el senyor Ton Sierra renuncia a la seva intervenció, tindria la paraula el president i portaveu del grup del PSC, senyor Felip González. Moltes gràcies, senyor alcalde. Jo també seré molt breu. Mirin, el PSOE és el PSOE, el PSC, el PSC, i el PSC de Manresa és el PSC de Manresa, que no hi ha posicions monolítiques enlloc, que no n'hi ha de posicions monolítiques enlloc, ni en cap partit, que no sé com es diu, l'alcalde de quin poble, Gimenells es diu? Clar, aquest és un que també va molt per lliure, i nosaltres, a vegades, fins i tot nosaltres també anem per lliure, però de coherències i incoherències en tenim tots. Fíjate, Andrés, gracias a mi incoherencia, la sala te ha aplaudido. I el joc al PP, això sí que ho penso contestar. Lo de la DUI, està molt bé el joc de paraules, està molt bé. Jo respecto, i el que em coneix, i el que ha debatut amb mi, algú hi ha per aquí a la sala que ha debatut amb mi sobre aquest tema, que respecto moltíssim els 2 milions de persones. Jo dic que des del 2012 els 2 milions estan ahí i que no s'han mogut gaire més dels 2 milions i que això no és majoria, que això és una minoria molt majoritària, però que encara no ho és, però respecto molt aquestes 2 milions de persones. Però quan es parla de DUI, es parla de declaració unilateral d'independència entre 2 institucions, ens secessionem del govern d'Espanya o d'Espanya. Miri, això del joc del PP, bueno, tot és interpretable i és lògic que vostès ho pensin, però és com si jo digués, per exemple, que quan Esquerra Republicana i el PDeCAT van tenir l'opció, és una opció que tenien, de canviar a Rajoy, juntament amb el Pablo Iglesias de Podemos, podien haver investit fa un any
a Pedro Sánchez a la Moncloa. Déu-n'hi-do el problema que jo hauria tingut, perquè efectivament, jo no nego que el PSOE tampoc, el PSOE és estat espanyol i òbviament no estarà mai a favor de la secessió de Catalunya. I jo hagués tingut, nosaltres haguéssim tingut probablement molts més problemes que ara. Però Déu-n'hi-do el que ens va costar posar els que estem aquí en aquesta banda i el PSC de Manresa al senyor Pedro Sánchez de nou com a primer secretari del PSOE. Ens va costar molt. I ho vam aconseguir treballant molt i en una votació universal dels militants del PSC. Mirin, si alguna cosa ha canviat també en la política és que ara el PSC té un líder que guia, que treballa, però després gairebé votem tant com a les assemblees de la CUP. Estem constantment fent primàries, estem fent constantment consultes i jo he trobat a faltar una consulta sobre aquest tema de la militància. No tinc clar que hagués sortit, no tinc clar que hagués sortit. Però és que, vaja, tal com estan les coses, ha sigut impossible d'organitzar. I sobre la llitat, que no l'havia entès prou bé la paraula, senyor Eloi, el de llitat no ho havia pillat. El dels estranys companys de llit és frase de Churchill, que es veu que Churchill ja li va copiar a algú altre, però vaja, insisteixo, ja els he donat molts exemples, això ens passa a tots, perquè depèn d'en què molts no es podrien imaginar que el bloc monolític sobiranista d'aquest ple fos tan transversal com a nosaltres no se'ns deixa ser. Moltes gràcies. Passaríem a la votació, quasi bé. Sí? Vinga, que diuen a Lleida. Vinga. En relació a l'esmena de substitució presentada pel grup municipal del PSC a la moció que posteriorment votaríem per aturar la suspensió de l'autonomia de Catalunya, en relació a l'esmena de substitució que presenta el grup municipal del PSC, vots a favor, vots en contra, abstencions, per tant serien 3 vots a favor i 22 vots en contra, perdó. 3 a favor i 22 en contra. Passaríem a la votació de l'esmena amb aquesta modificació in voce entre els punts 3 i 4 de la moció, que no és 4 i 5, en relació a l'esmena presentada pels grups de la CUP, CDC, RC, Democràcia Municipal i del regidor Miquel de Vins. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per tant, serien 22-3. I passaríem ara sí a la votació de la moció dels grups municipals. 2 en contra, correcte. 22-3, perdó, Van més bé els plens a la tarda. Feu venir aquesta hora del matí i no... 22-3, seria així. I passaríem a la moció dels grups municipals de CDC, RC, CUP, Democràcia Municipal i del regidor Miquel de Vins. PEI per aturar la suspensió de l'autonomia de Catalunya. En relació a aquesta moció, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per tant, serien 20 vots a favor, 2 en contra i 3 abstencions. Doncs gràcies, fins a la propera.